Benvinguts al Càmping Qui Pugui. Avui volem parlar de bona música. És per això que tinc el plaer d'entrevistar a Eric López, cantant i guitarra dels No Acto. Benvingut al nostre càmping, Eric. Hola, bones. A veure, tenim aquí avui a Cambrils, però en poques setmanes ja no hi seràs, perquè comenceu la gira als Estats Units, concretament a la costa oest. Nerviosos? No, la veritat que més que nerviosos, impacients, no? És el que sempre hem estat desitjant, no?, des que vam començar a tocar, a embarcar-nos dintre de tota aquesta aventura del que és el món de la música. I, com et deia, no, més que res tenim aquesta impaciència de poder agafar les guitarres i començar a repartir llenya. Com us heu preparat? Diferent a quan feu concerts aquí o seguint la vostra línia? Sí, nosaltres sempre hem tingut una línia a seguir, que és la del treball, la del local, assetjar i anar per feina, no perdre el temps. No ho veiem com alguna cosa diferent, no? Seguirem fent el nostre repertori que hem fet durant aquesta gira de l'últim disc, La Gran Manzana. També agafarem temes dels anteriors discos i ja està, bàsicament serà això, és el que sempre hem estat fent i és el que així som i així ensenyarem el que som, ja està. Sí. Era el moment per donar el salt oceànic, ara? Sí, ja des del disc anterior amb el Voces ens ho van proposar, no? Creiem que potser era una mica d'hora, encara ens faltava treballar alguns punts aquí dins de la geografia espanyola i també que el disc tingués sortida a tot el mercat americà, no? I des que se'ns va proposar aquesta opció en ferm, vam dir que creiem que encara sí estàvem preparats i era el moment. Com comença l'aventura? Com és la preparació per a aquesta gira? Anar tan lluny? Com serà? Nosaltres, donat que també les coses tal com estan aquí al panorama espanyol, ens fa creure que tenim que donar aquest salt, no? I des d'un primer moment, tota la preparació que hi ha s'ha de mirar més, no? És una cosa que no ens podem... És diferent a una gira per Espanya? Sí, totalment. Per exemple, els instruments abans me comentaves que ja són allà. Sí, això és una cosa que ja està allà. Aquí, si hi ha qualsevol problema, estàs a 1.200 quilòmetres com a molt, que pot ser Sevilla, pot ser la Corunya, no? En un moment donat pots agafar i donar mitja volta i tornar cap a casa i tan amigos. Però allà no, allà estem no sé quants mils de quilòmetres i no estem a l'altra punta del món. O sigui que no tenim molt poc temps de reacció i clar, hem deixat tot lligat. És per això que el fet de fer una gira allà, de tancar una gira allà, té aquest punt, no? Que no podem agafar... Clar, no ens podem agafar i liar-nos la manta a la cabeza i tirar per allà, no? Que sí, que ho hem fet, en certa manera també ho fem, no? Però tot hem de tenir lligat des de com ens mourem per dins dels Estats Units, tot el tema del backline, guitarres i tal, equips, tot està ja preparat, i totes les sales on anirem, els equips de so, les sonoritzacions, tot això ha d'estar tot... Queda algun detall encara per tancar? Alguna coseta ja, de més que res dels primers dies, abans d'agafar la furgoneta, de com ens mourem per allà, arribar a l'aeroport, 4 tonteries, la veritat. Entre ciutat i ciutat aneu en furgo? Sí, hem agafat i teníem l'opció de poder anar amb una furgoneta normal i anar a dormir als motels o hotels que hi hagués, no? Per nosaltres volíem viure d'una manera diferent i mirant també totes les pel·lícules i tot el que hem viscut o que hem vist dels nostres ídols quan érem petits, hem agafat una furgoneta d'aquelles, una caravana enorme. Autèntica. Sí, i portem tot el backline allà, tenim la cuina, tenim els llits, ho tenim tot a dins i és com ens mourem per les ciutats, pels Estats Units. Comenceu el dia 1 d'agost a Los Angeles i passareu per San Francisco, San Diego, Hollywood, fins a 11 ciutats. Per què la costa oest? També teníem... La veritat que el primer planning que ens vas presentar també estava a Nova York, Seattle i algunes ciutats també de Miami, tot de l'altra costa, no?
però per qüestions també de temps i a coordinar amb coses d'aquí ens ha sigut impossible fer-les. I bueno, creiem que concentrar el que és el tour en si a tota la part oest ens era més favorable el fet perquè, clar, també teníem el hàndicap de l'idioma, no? Sabem que tota la costa oest està molt espanyolitzada o latinitzada i la barrera aquesta de l'idioma no hi seria, no? O no estaria tant com pot ser a Boston o com pot ser a Nova York. Hi ha la possibilitat de quan esteu allà allargar-ho i fer algun concert més? O està tot... No, hombre, està bastant tancat, no? Ens tindria que caure alguna oferta així que no pudiéramos rechazar, però no, està bastant tancat, tot aquest tema de promocional i tot el tema de concerts està tot bastant empastat. Acabeu a Las Vegas, us gastareu tot el que guanyeu allà als casinos? Sí, espero tornar amb el bidon aquells que surt. No, bueno, és algo que sempre... Bueno, la gent que hi ha estat allà, per qüestions de turisme i tal, jo personalment no hi he anat mai. Ens ha dit que os dejáis lo mejor para el final, ¿no? Que bueno, és algo que Las Vegas sí ho he vist al CSI, quan veig el CSI, i bueno, és algo que és espectacular, no? Llavors també, des del nostre punt de vista, totes les bandes a les que hem seguit o a les que hem sigut fan d'elles també, han passat per tots aquests concerts, com poden ser grups com Metallica o els Guns N' Roses o qualsevol grup d'aquests, han passat, són de Los Angeles, són de San Francisco i passen per Las Vegas i totes les ciutats per on passem nosaltres. Us donarà temps a fer turisme? La veritat que pel primer dia, a l'arribar, ja ens han convidat a una barbacoa, sí que esperem que no sé si seran com la típica barbacoas americanes que surten a les pel·lícules. Bueno, vosaltres feu fotos i ens les porteu. Sí, bueno, a veure la que podem ensenyar, no? I bueno, hi ha un dia entremig que no tenim concert, llavors intentarem aprofitar per veure, per donar una volta, fer una mica de turisme també on siguem, i crec que hi ha l'últim dia que és a Las Vegas, que també que tenim migdia o un dia més per poder disfrutar del lloc. Arribeu el 29 de juliol, o sigui que estareu 2 dies per poder-vos preparar, fer la idea... Sí, clar, anem preparant, agafant el que et comentava, les furgonetes, backline, si podem anirem a visitar els guitar shops i tot això que hi ha, que diuen que hi ha 5 plantes de guitarra i tal, com a músic sempre... Serà una temptació. Clar que sí. I preparant-ho tot ja per començar. Una vegada arribem allà és posar el xip de treball i repartir-ho. Fa pocs mesos acabàveu la gira per Espanya. Quin balanç en feu? Doncs molt positiu, donat que com et comentava, que la crisi musical a Espanya és una realitat, no? I a més, crec que no m'ho hagués imaginat i bastant alarmant, no? Perquè grups que són referència dins del rock o del heavy o del metal o del que sigui, no? Ho estan notant i nosaltres teníem una certa por, no? De que anéssim a les sales i la cosa anés a pitjor. I ens hem portat una sorpresa, entre cometes, perquè no, la cosa ha anat a més. I fins i tot, a vegades parlant amb amics o companys músics d'altres grups que estan més consolidats, agafem fent balanços, estem a la part, no? Y bueno, es algo que dentro de lo malo ens convida a que es lo que hay. Nadie dijo que esto fuera fácil i intentar lluitar i continuar endavant. Heu notat que teniu més seguidors, que la gent coneix més el disc, que la gent el compra després del concert? Sí. La veritat que, si vols que et sigui franc, la realitat que és que em sembla que el disc, perquè les discogràfiques mai ens donen números reals, crec que s'ha venut menys. O sigui, el primer és el que més es va vendre, el segon el que menys i el tercer ha sigut el que potser en ventes ho desconeixem totalment, no? Però també on arribem als llocs que dius, aquí no nos conoce ni Dios, i dius, hòstia, se saben les cançons i se saben tal i qual, no? Això vol dir que, clar, que avui en dia tot el que és el tema internet i la red té moltíssima força, no? I sí, la veritat que moltes vegades que quan anem a tocar a qualsevol lloc, la gent s'agafa i se'l compra també el disc. També cal dir que avui en dia de botigues especialitzades en
en música rock cada vegada n'hi ha menys, cada vegada són més les que estan tancant i només queden els grandes almacenes com pot ser el Carrefour o qualsevol lloc d'aquests que aquí no tenen res d'això, tenen 4 coses pintades i tot el que més ja sabem el que hi ha, no? I bueno, la veritat que quan hem acabat l'últim concert, totes les existències que tenim de samarretes i CDs, samarretes que s'han esgotat quasi totes i CDs queden alguna cosa, però bueno. Que bé. Destacaríeu algun concert o teniu especial record d'algun concert d'aquesta darrera gira? Alguna ciutat que us va sorprendre gratament? A veure, nosaltres sempre tenim una especial comunió amb la gent de Castelló, que sempre que hi anem allà són concerts que anem sobre lo segur, no? I llavors aquí a Tarragona va ser... l'últim. Sí. Bueno, l'últim ha sigut a Salou, també, que amb el Calé vam estar, ja que compartim una gran amistat amb Enric, el propietari del Calea, i hi ha molts xadors que hi ha allà que ens han vist créixer, com que diu, o sigui que també va ser algo especial, no? Però crec que en un dels concerts, que possiblement seria a Sevilla, que havien sigut els més fluxos de la gira anterior, ens va sorprendre quan al començar el concert havien triplicat l'entrada o més de l'últim concert que vam fer allà. Després dels Estats Units, ja penseu en la gira per Europa o hi haurà gira per Europa? Bueno, és una que encara estem treballant. Hi ha hagut els primers contactes per anar a Anglaterra i per anar a Alemanya. I bueno, quan ho tinguem tot bastant més avançat, ja, arrel del nostre web també, la gent pot anar informant-se de com està tot. Però bueno, és una cosa que sabem que sí, nosaltres sempre hem fet igual, o sigui, les presses no ens agobien, no? Som músics i això és una vegades anar en contra de natura, no? Perquè tu voldries arribar i voldries estar i això té el seu curs natural també. Que quan les coses es pugui fer, es farà. I de moment s'han fet els primers contactes, sabem que hi ha gent que està interessada, sabem que s'han venut discos també per Alemanya i que la gent que ens coneix també i m'imagino que serà el següent pas. Per cert, cap als Estats Units estareu presentant La Gran Manzana. També tocareu alguns altres temes d'anteriors discos? Sí, farem el repertori que hem fet durant aquesta gira, que sempre sí que estarà La Gran Manzana com a disc representatiu, però que també tocarem de temes de Mi Propio Infierno i del Voces. I ja penseu en el pròxim disc? Ja hi treballeu? Sí, nosaltres som un grup que no deixa de composar, sempre està treballant, creiem molt en el treball que es fa al local i sempre pensem en intentar millorar-ho, no? Sí, ja hi ha hagut temes, la veritat que anem treballant sobre això, no sé si tenim 7 o 8 temes o alguna cosa així, que després segurament només se quedarà 1 o cap, no? Es queda un per llarg. Sí, em sembla que aquesta manzana encara té que donar per molt. Doncs moltíssimes gràcies, Eric, per haver-nos acompanyat avui. Esperem que tornis amb les fotos que es puguin ensenyar de la vostra gira pels Estats Units i molta sort, segur que anirà genial. Moltes gràcies, això esperem que sí. I nosaltres hem tornat a sortir al carrer per saber més curiositats sobre la gent. Ni el 84% dels homes compra per internet, el 77% de les dones compra per internet. Nosaltres volem saber si aquestes xifres es compleixen a Cambrils. A veure, aquest noi, compres per internet? No, jo mai compro per internet. Per què? Perquè no em fio gaire i prefereixo anar a la botiga i comprar-ho jo mateix. Si t'haguessis de comprar alguna cosa per internet, què et compraries? Algo difícil de portar, com una bici o no sé, algo així. Molt bé, doncs ja està. Vostè compra per internet? No, que no en tinc. No té internet? No, als 80 anys vols dir internet. Clar, s'ha d'estar al dia. No en tinc, no en tinc. Muy pocas cosas. Quines coses? Básicamente electrodomésticos, cámaras de fotos, cosas de estas. ¿Por qué por internet? Pues porque puedo comparar todo rápido, no sé. O sea, veo los precios, veo las calidades y luego me informo más que nada dónde está más barato y tantas cosas. ¿Aconsella comprar por internet? No. ¿Por qué? Porque yo, o sea, sí que he comprado, pero luego yo prefiero ir a la tienda y verlo y tocarlo ahí. Aunque luego lo puedes devolver, però no, mejor ir a la tienda. Pues no, la nostra edat no massa. Les meves filles sí. Què compren les seves filles? Pues roba, d'ocasió, de l'Ebay, coses d'aquestes. I a vostè li compren coses? No massa.
¿Usted compra por internet? Sí, la mayoría de las cosas por internet. ¿Por qué? Porque me resulta más cómodo y encuentro mejores precios. ¿Qué es lo que compra principalmente por internet? Electrónica, cámaras de fotos, ordenadores, esas cosas. Sí. ¿Qué es lo que compra? Pues de todo, desde ropa, libros, no sé, de todo, la verdad, de todo. ¿Por qué le gusta comprar por internet? Por la comodidad. La comodidad es súper fácil, estás en casa, estás viendo una página, es muy fácil, la verdad. Sí. ¿Lo recomienda, pues? Sí. Hombre, asegurándose siempre de dónde se está comprando, sí, totalmente. ¿Usted compra per internet? No tinc internet. Per què? Perquè no m'agrada, ja lo tinc al treball I ja en té prou. i ja tinc prou. Vostè prefereix anar a la botiga i comprar allà? Sí, evidentment sí, m'agrada més. Tocat el gènere, mirar la fibra, el que sigui, m'agrada més les sabates, tot. No, a la pantalla no em fa molta gràcia fer-lo a la pantalla. ¿Usted compra per internet? No me fío, ¿Por qué? por seguridad. Es que poner tus datos ahí yo pienso que es como colgarlos en la puerta de casa. Pues nada. Prefiere la tienda, ¿verdad? De toda la vida. Sí, però coses molt concretes. ¿Tipo qué? Pues discos de vinil, coses així. Alguna que altra coseta pels nens, però de segona mà. Sí, coses que no pots trobar fàcilment en una botiga. Exacte, coses així sí. Recomanes comprar per internet? Bueno, no me'n fio molt. De moment no me'n fio molt, però no he tingut cap problema. S'ha d'anar en compte. Sí, jo crec que sí, que una miqueta en compte. Aquesta chica compra per internet? Yo sí compro por internet, ¿Por qué? porque hay muchas veces que consigues ofertas que te sale todo más barato y son de buena calidad. ¿Qué es el que compras sobretot? He comprado esta hebilla, he comprado una lente para una cámara reflex y extensiones para el pelo. ¿Extensions pel cabell? ¿Per internet? Por eBay, y me salió súper barato. ¿Y después cómo te las pones? ¿Te las pones tú? No, porque eran de pinza, de horquilla. Fixa't tu el que es pot comprar per internet. Pues yo no, pero al contrario sí, bastante además. ¿Qué compra su contrario? Ropa para la niña y ropa para él, sobre todo. Ofertas. ¿Solo para ropa? No, para chollos. Ropa, electrónica, lo que sea. Más barato que en una tienda. Se fían de internet, pues. Sí. Jo no, Per què? perquè no. perquè compro normal. Prefereixes anar a la botiga? Sí, Pues nada. pues vale. Segons un estudi, les dones compren per internet sobretot viatges, els homes sobretot electrònica. Amb les nostres preguntes hem pogut saber que sí, que realment els homes compren bastanta electrònica i la gent gran prefereix no tenir internet i els joves prefereixen anar a la botiga. Hi ha de tot. I després d'aquestes interessants preguntes fetes al carrer, nosaltres donem pas al reportatge de la nostra companya Montse Dolcet, que també fa uns reportatges molt interessants. Aquesta vegada per la ruta dels genis. Joan Miró va passar bona part de la seva vida a Mont-roig del Camp. De fet, n'és fill adoptiu des de l'any 1993. Nosaltres avui hem volgut vindre fins al Centre Miró per tal de conèixer la seva vida, la seva obra i també la seva implicació amb el municipi. Moi j'ai un monde, une planète ronde, c'est moi toute seule qui l'ai créée. Pas en 7 jours, faut pas confondre, je le construis depuis que je suis née. L'any 2004 s'inaugura el Centre Miró. Avui el que volem fer és conèixer una mica amb quin objectiu neix aquest centre d'interpretació dedicat al geni català. Per això ens acompanya Miquel Anguera, que és membre de la Junta del Centre Miró i també tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Mont-roig del Camp. Miquel, bona tarda. Bona tarda. Ho dèiem, amb quin objectiu neix aquest centre? Bé, en principi era una de les idees que ja des de la revista del poble, Ressò, Montrogenc, ja s'havia donat que era bo aprofitar la sinergia, diguem-ne, de Joan Miró amb el poble de Mont-roig. No podem oblidar que va estar aquí 65 anys i que, per tant, aquesta atracció que podia representar aquest geni universal, doncs que fent un centre d'interpretació, com has dit molt bé, del Mont-roig i de l'època en què Miró va venir per primera vegada, ho aprofitéssim en un centre per poder-ho presentar. Pas en 7 jours, faut pas confondre, je le construis depuis que je suis née. Ma tête est bien remplie de monde, il y a souvent des invités.
passage, souvenirs et contes, promenant de tout. Aquí al nostre darrere tenim un dels quadres més representatius de Miró dedicat a Mont-roig del Camp. De fet, Miró va venir aquí al municipi quan tenia 18 anys. Sí, l'any 1911, exactament. Sons pares havien comprat aquesta masia, que era del marquès de Mont-roig, l'any anterior, o sigui, l'any 1910. I aleshores, per recuperar-se de la malaltia i de febres, se li va recomanar que canviés d'aires. I donada que la casa ja la tenien la família Miró, doncs va venir aquí a Mont-roig. De fet, ell ho deia, no?, que era un enamorat de Mont-roig del Camp. Sí, ell deia que per ell era una religió. Avui dia potser la paraula religió no ens la prendríem de la mateixa manera, però en aquella època sí. I dir que per ell Mont-roig era una religió volia dir que era el principi i el fi. Corro per no sentir que m'he estat quieta esperant. Corro darrere un somni que no sé si tinc davant. Corro per l'aventura de córrer darrere... Aquí al Centre Miró també s'hi pot contemplar el seu autorretrat, però qui va ser Joan Miró? Joan Miró va ser un barceloní, un català universal, que després, evidentment, va esdevenir, però va ser un gran pintor que va trencar moltíssimes coses. Jo no sóc un expert en el tema, diguem-ne, pictòric ni artístic, però és evident que Miró va trencar motllos, que va trencar moltíssimes de les coses i que, per tant, doncs, la seva trajectòria, juntament amb altres genis que tenim aquí a les comarques de Tarragona, doncs, va ser un abans i un després de Miró. Una altra cosa és que no puguem discutir que n'hi van haver d'altres artistes que també ho van fer, però per mi una persona que va trencar, i com que vam tenir la sort de tenir-lo aquí durant 65 anys, i a més també el vam fer fill il·lustre de Mont-roig, i també van canviar la plaça del Generalismo per la plaça Joan Miró en temps de la transició, que va costar prou, doncs bé, creiem que és una d'aquelles persones que no es pot quedar indiferent amb ell. De fet, celebreu el seu centenari aquest 2011. Certament, sí. L'any que ve farà 100 anys de la primera arribada de Joan Miró, el mes de juny, abans del seu sant, i aquest centenari ho volem celebrar d'una forma com vam fer l'any 93, que va ser l'any del seu naixement, el 1893 o el 1993. Per tant, ara fa aquests 17 anys que ho vam celebrar precisament aquí a l'Església Vella. Aquest espai cultural el vam recuperar i va ser amb motiu del seu centenari. Ara, amb un altre centenari, que és l'Avinguda a Mont-roig, també volem fer una sèrie d'activitats prou importants, com alguna exposició molt originals, d'escultures, de ceràmica, vull dir, en fi, coses que pensem que serà també un abans i un després. I aquí al nostre costat tenim el tapís, un dels tapissos més emblemàtics de Joan Miró. Sí, certament. Aquest, amb motiu del centenari que dèiem de l'any 93, la família ens va regalar, el poble va regalar aquest tapís, que és el llangardaix de les plomes d'or de l'any 89, i evidentment, més de l'original que tenim, que és l'únic regalament que tenim, hi ha altres coses originals del Miró, com pot ser algun llibre, alguna carta manuscrita i la seva signatura, però això doncs, és potser l'obra, la peça per nosaltres més important, perquè a part de ser única, és original. Si el record segueix allà, corro perquè ja arribi el moment de descansar i saber si ho fas veure o és cert que et vols escapar. Corro sota la pluja. Joan Miró sempre deia que portava una garrofa de Mont-roig del Camp a la butxaca. De fet, aquí és on descobreix la vida al camp. Certament, sempre ho havia dit a la seva biografia, quan en parlava, que per no perdre el lligam amb Mont-roig, doncs sempre es posava dins d'un sobre una garrofa d'aquí de Mont-roig, se la posava dins de la seva maleta quan viatjava. I, per exemple, aquí al darrere tenim la Tartrana, que mentre que a Mont-roig no vam tenir estació o baixador de tren, doncs anava a Cambrils, per cert, i allí l'anaven a buscar, Pere Martí, per cert, i anava fins a la seva masia i anàvem amb una tartana com aquesta d'aquí del darrere, és molt semblant. En aquella època es portaven d'aquesta manera, no? Per tant, mentre no vam tenir l'any 30, doncs l'anaven a buscar. I a partir d'aquí també alguna vegada sabem per les seves explicacions que agafava també herbes, se les posava a terra i acabava de pintar els quadres amb els peus nus per sentir les herbes i per sentir el terra, la fredor i el mateix és la força. Sí, és un home molt curiós. À bientôt, mais quand il faut encore attendre. Attendre qu'on oublie qu'on a été complice. J'ai peut-être tort en voyant
Una altra part important d'aquí al Centre Miró és aquesta on ens trobem ara, que és on es projecten alguns documentals dedicats a Miró. Sí, certament hi ha dos que volem esmentar, un dels quals és de l'any 79, del Martí Rom, que és el president del Centre Miró, i que és Miró que parla de Mont-roig, i que per cert és l'únic que està en català. Aleshores aquí hem hagut de posar, perquè hi ha molta gent espanyola que també entenen, que hi ha el subtítol que està en castellà. I en canvi l'altre, fet l'any 2000, també pel Martí Rom altre cop, i és al revés, és la gent de Mont-roig que parlem de Miró, el que representa i el que en pensem, els que el vam tenir el gust de conèixer en vida. Sí, sí. Tinc una capseta a dins del meu cor, on hi emmagatzemo els millors records. Un petó en un bosc, la clau del rebost, aquella joguina, les barques al port. I parlant de Joan Miró, avui tenim l'oportunitat de conversar amb l'Angelina Rovira, que va conviure amb ell durant gairebé 20 anys. Angelina, bona tarda. Bona tarda. Quin record en tens de Joan Miró? Hi vaig passar tota la meva joventut, des de que tenia 5 anys fins als 25, que van ser els 20 anys que els meus pares van ser masovers del Mas. Nosaltres vivíem en la casa que està adossada amb el seu mas i vam tindre la convivència de viure 20 anys amb ell, de passar els estius junts, d'estar a la fresca junts i de conviure amb ell durant tot aquest temps. Alguna anècdota que recordis? Sé que n'hi ha moltes i que és difícil, però alguna anècdota d'aquesta convivència? Moltes. Era una persona molt senzilla, molt amable, molt tranquil·la, una persona de casa, que tenia el seu geni dintre, que a vegades enraonaves amb ell i et deixava plantat, perquè ell tenia la seva dèria, de la seva història, de la seva cosa que li venia en aquell moment a la ment. Això passava, i això estàvem inclús avisats per la seva esposa, perquè ens deia: si un dia us marxa que esteu enraonant, no en feu cas, i era lo normal, però ja era tan normal que passés això que no passava res. Les barques al port, tinc una capseta a dins del meu cor. No hi guardo disgustos ni tampoc rancors, mil i una olors, peixos de colors, històries de Xina, amics i repòs. De fet, quan un és jove potser no hi dona la importància, però ara amb el pas dels anys segurament te sents un testimoni privilegiat. Clar, és que llavors quan un té 20 anys, com tenia jo, 25, no li dones la importància. Sí que sabíem que era una persona molt important, que me'n recordo molt bé que el meu pare quan arribava sempre el felicitava per algun premi o per alguna cosa que havia sortit al diari o per coses així. Això sí que ho recordo molt bé. Precisament ara estem davant de la seva obra que representa aquesta masia. La masia és que és la cosa més preciosa que tenim. Jo vaig dormir durant 20 anys en aquesta masia i això et sembla algo meravellós, llavors no ho veia així, que és precisament el quadre que va comprar Hemingway. Això és fantàstic, poder estar al costat d'aquest quadre i que tu hagis viscut i que t'hagis banyat amb ell i que hagis estat els estius aquí. Doncs, Angelina, gràcies per transmetre'ns els teus records al voltant d'aquest geni català. Gràcies a vosaltres. La setmana passada es va signar un acord per tal de promocionar territorialment els genis de la demarcació de Tarragona i Miró és un d'ells. Certament, ens vam posar d'acord ja fa 2 anys pràcticament. Vam parlar amb Vendrell, sobre en Pau Casals, vam parlar amb Horta de Sant Joan, Picasso, vam parlar amb Reus, Gaudí, podríem parlar de Riudoms, evidentment, i Mont-roig amb Joan Miró. Enteníem que és una sinergia molt important i que no es podia deixar perdre, perquè estem parlant del Camp de Tarragona i de les Terres de l'Ebre, estem parlant només d'aquí, de les nostres contrades, i que és uns genis que realment no crec que hi hagi gaires comarques que ho puguin dir. Llavors això s'havia d'aprofitar i bé, això es va començar
l'altre dimarts passat, on el president de la Diputació, juntament amb el rector de la universitat i aquests 4 pobles, ciutats que hem parlat, que vam fer un conveni per tirar endavant amb la Diputació, per tirar endavant aquest paisatge dels genis. Si després de fer una visita al centre Miró encara us queden ganes de conèixer més, podeu fer un itinerari per Mont-roig des dels indrets on ell pintava. Sí, certament, hem escollit 9 punts mironians, des de baix a mar, a la platja de la Pixarota, fins dalt a l'ermita de la Mare del Roca i de Sant Ramon. Hi ha 9 punts on ell va pintar dels quadres més emblemàtics de la seva primera època i tots aquests quadres són de Mont-roig, és a dir, que són paisatges de Mont-roig. D'altres que, per exemple, tenim el centre Miró, però no són pròpiament de Mont-roig, sí que van estar concebuts i van estar començats a pintar aquí a Mont-roig i els acabava a Barcelona i sobretot a París. Però vull dir, evidentment, el que a nosaltres com a montrogencs ens interessa doncs, són els quadres que són de Mont-roig. Doncs Miquel Anguera, recordem, tinent alcalde de l'Ajuntament de Mont-roig del Camp i membre de la Junta del Centre Miró, gràcies per acompanyar-nos per aquest itinerari de la vida de Joan Miró. Gràcies a vosaltres. Avec ton sourire, tu fais naviguer mon espoir. Si tu t'amuses, ta belle sirène, et tu connais bien mon histoire. Pourquoi marin, avec ton sourire, tu fais naviguer mon espoir. Doncs aquest cap de setmana ja ho sabeu si voleu seguir els consells de la Montse Dolcet. I si no, doncs feu el que vulgueu, però això sí, gaudiu del cap de setmana. Nosaltres tornem dilluns, torna el Toni presentant el Càmping Qui Pugui. Jo m'acomiado desitjant-los un feliç cap de setmana. Una vespa e ti porto in vacanza.